comencem. Us dono la benvinguda a aquesta taula rodona que hem muntat conjuntament la Unió i el Cugatenc. De fet, la idea inicial és de la Unió, que també participa a la taula precisament per les polèmiques que han anat apareixent en els últims mesos i més enllà, a propòsit de la disponibilitat o no d'espais per a entitats culturals i també sobre el model de gestió que tenen aquests espais. Per això hem fet un títol, diré que una mica divertit, no? Perquè a Sant Cugat se li fan bol als espais culturals, amb la voluntat de poder reflexionar sobre aquestes dues mirades, no? Sobre els espais, i fent-ho amb quatre dels col·lectius que en els últims mesos han fet comunicats i declaracions públiques al respecte. Som conscients, perquè de fet ens han avisat, no? Que hi ha altres que haguem pogut participar en aquesta taula. En qualsevol cas sabem que és un debat avui viu i avui potser és quasi un punt de partida, no? Per a poder seguir-ne parlar de quin ha de ser el model, no? Tant de gestió com de disponibilitat d'espais municipals o no municipals de cara a les entitats culturals. I com deia, la representació, començaré per la punta amb el Quiman, és de diversos col·lectius que han anat pronunciant-se en les últimes setmanes. El Quiman representa Dissidència Sònica, que ara farem una ronda inicial perquè expliqueu una mica amb més detall, però va traure un comunicat parlant una mica de precisament això, no? Apostant molt per la gestió comunitària més bé, i en qualsevol cas apuntant altres coses que ara ens explicarà. Per part de SOS Maristany, l'Anna López, el cas de SOS Maristany és un col·lectiu que naix en el moment que el govern decideix que deixa de pagar el lloguer d'on ara s'ubica el centre d'Art Maristany i per tant implica el tancament d'aquell equipament i la redistribució de les activitats que es donen en altres espais. Ara també ens podrà explicar una mica més. Per part de la Unió ens acompanya el Jaume Casals. La Unió ha tret un parell de comunicats en qüestió de dues setmanes i aquest últim, de fet, que és el que va publicar ahir, és un comunicat conjunt que agrupa 20 entitats, algunes de les quals seccions de la pròpia Unió, en què parla de la gestió d'aquesta casa, no? En un consorci que encara no s'ha liquidat i per tant què passarà en quant a l'ús del teatre, en quant a l'ús de la sala clave i també d'espai com en el que estem ara. I finalment, per part de la causa, ens acompanya el Manuel Sardi. La causa és un casal jove que va ocupar un espai i que això va generar molta polèmica perquè van aparèixer els castellers dient que estaven fent ús de magatzem i això va acabar amb un comunicat conjunt de castellers i la causa en què el punt d'acord era precisament la manca d'espais i la disponibilitat d'espais per a entitats i per al jovent. Això són les pinzellades més o menys de cadascun d'ells. El que havíem pensat era fer una ronda inicial en què pugueu explicar una miqueta més extens que jo quin és el sentit del vostre col·lectiu i per què en el seu moment vau decidir fer comunicats com els que he explicat que heu fet. Ara serem molt estrictes en el temps perquè la primera ronda ha de ser ràpida, vos dono dos minuteig a cadascú i després entrem ja a la part més de debat. Així que gràcies quatre, gràcies a tots i comencem amb el Manuel explicant-nos una mica la causa. Hola. Bueno, gràcies a tothom per venir i gràcies Jordi per la introducció i per organitzar la taula rodona. La causa som un grup de joves, o sigui, no som com a tal tampoc un casal, més aviat un col·lectiu de joves, que neix amb l'objectiu de pues, tornar a aconseguir per Sant Cugat un espai com enfocat a un perfil més juvenil, però que serveixi per donar sostre a activitats diverses, que estigui fora de les lògiques de les dinàmiques del mercat, que sigui un espai autogestionat, que permeti pues, a les joves i a tothom del poble dur a terme activitats o consumir-les podent-se implicant en el model de gestió de l'espai i sense les barreres burocràtiques que a vegades es troben en els espais municipals. I pues, de certa manera recuperar l'esperit del que va ser el casal de joves de Xesca en el seu moment. Sí, com el que busquem aconseguir en un espai així és això, que qualsevol pugui fer l'activitat que vulgui organitzar, que es pugui implicar, aconseguir un espai on les joves tinguin una oferta d'oci alternatiu que no passi per el consum constant, pel consum alcohòlic com a únic mecanisme de festa i on les usuàries pues, siguin les protagonistes d'aquest espai. Molt bé, doncs seguim amb la ronda, Jaume. Moltes gràcies. D'entrada, des de la Unió, ser molt feliços de poder acollir-vos, no?, en aquest espai, un espai que bueno, que encara estem en fase d'anar-lo estrenant
i per què estem en fase d'anar il·lustrant? Precisament per allò que ens ha motivat aquests darrers dies a fer aquests comunicats. Com bé sabeu, la Unió, després de ser una entitat independent, passa per un moment en què s'arriba a aquell acord amb l'Ajuntament en el que establim un marc de col·laboració, un consorci amb uns propòsits. Passa el temps, s'esdevenen, no entrarem aquí en tot el tema de totes les situacions fins que arribem a la situació en què som avui en quant a edifici, obres, etc, etc, però sí que en un punt en el que ens trobem amenaçats o amb la sensació d'una amenaça real en quant a l'ús d'uns espais que des de la Unió, en aquesta vocació al conformar el consorci amb l'Ajuntament, amb una vocació clara de donar espai a la ciutat per l'expressió de la cultura, ens trobem amb l'amenaça de que això no sigui com nosaltres esperàvem i que més que en mans d'una programació, per exemple, en mans de la societat, en mans dels ciutadans, sigui una programació molt pensada i decidida des de l'ent intern de l'Ajuntament, no? I això és el que ens motiva especialment aquest comunitat. I darrere d'això hi veiem una necessitat més enllà de la Unió, una necessitat en conjunt de la ciutat per tenir aquests espais d'expressió. Molt bé, Anna. Moltes gràcies per convidar-nos. Jo sóc la portaveu de SOS Maristany. Aquest col·lectiu va néixer al febrer, no sé si em sent molt fort. Aquest col·lectiu va néixer al febrer passat arran d'una decisió que va arribar molt sobtadament, que és el tancament de l'únic centre contemporani que tenim aquí a Sant Cugat. I nosaltres som professors, artistes i veïns que s'hem ajuntat a un col·lectiu per demanar que aquesta decisió es reverteixi o bé es trobi un espai adient. Estic molt agraïda que haguem coincidit tots aquí, perquè estic segura que si aquesta decisió no hagués arribat tan de sobte i aquests pressupostos i aquestes retallades que han tenit lloc en cultura haguessin estat més anunciades, aquestes unions que estem fent aquí podrien haver fet que se sentessin més les nostres veus abans d'aquesta decisió. Aquest govern té una majoria absoluta i estic molt contenta que parlem dels espais, perquè els espais són vitals pels projectes culturals. És veritat que podem voltar, però el nostre col·lectiu vol demanar que hi sigui present la cultura de l'art visual, que és una cosa que potser no s'ha tingut en compte en aquest recent govern. És un projecte molt antic, el Maristany. No em vull enrotllar molt, però realment aquest cas ha estat un altre exemple d'improvisació i de retallada de pressupost. Molt bé, tanquem la ronda. Quiman? Hola, gràcies per estar aquí, gràcies per poder compartir aquest moment amb els companys. A veure, Dissidència Sònica és un sindicat de música, que no de músics, sinó de música, és a dir, que és un sindicat no només per aquells que es dediquen a tocar música, sinó per aquells que els agrada tocar música, per aquells que la volen aprendre també, pels que els agrada escoltar-la, o senzillament per aquells que els agrada que la música existeixi. Llavors, ens vam fundar l'any 2000 i a poc a través de la praxi, més que res, o sigui, nosaltres no tenim tant un ideari marcat, sinó que tenim una sèrie de praxis que podrien estar properes en certs aspectes a tothom que està aquí. És a dir, hi ha una horitzontalitat clara, vull dir, és un espai més de coordinació que de mandat. L'Assemblea de Dissidència Sònica decidim coses, però no van a missa, per dir-ho d'alguna manera. Llavors, es privilegia el consens també i tot això. I l'únic potser que ens diferencia una mica
és que des d'un bon començament nosaltres vam decidir que no volíem dependre estructuralment de la institució. Val? Que tot el que normalment se li demanava a la institució pel que fa a la música, és a dir, necessitem un equip de so, necessitem catxet pels grups, necessitem llums, necessitem tècnics, necessitem músics, tot això, doncs, escolta, per què no ens capitalitzem nosaltres, és a dir, aprenem nosaltres a tocar, aprenem a escoltar, aprenem a fer de tècnics de so, aprenem a fer-ho tot, a gestionar també, a produir, i anem adquirint equip, en comptes de vinga, va, ens ho gastem tot en lloguer, doncs es va reinvertint tot, i llavors a poc a poc ens hem anat capitalitzant, i llavors cada vegada hem guanyat autonomia. Amb això, que no es malinterpreti, o sigui, nosaltres no ens considerem ni més llestos ni més espavilats que ningú, vale? Sinó que ha sigut la via que hem triat. En el context actual, i lligant amb la pregunta de la raó del nostre comunicat, és que un model de gestió que nosaltres rebutjàvem, val? Que és el que impera encara avui, és el de l'externalització, no és l'únic, val? Que és bàsicament que surt a concurs, parlant concretament d'espai, surt a concurs, es presenta a una empresa i bueno, a vegades s'hi presenten associacions sense ànim de lucre, però que són administrativament són associacions sense ànim de lucre, però són empreses que es presenten al concurs i llavors gestionen. Val? Llavors, això abans del 2008, com eren les vaques gordes, es veia molt, molt bé i anava molt bé, li anava a tothom molt bé, especialment a l'Ajuntament, perquè es lliurava de molt del corsé burocràtic que fins i tot a la pròpia institució l'apreta i ja ho feia un altre. Val? Llavors tenia més marge. Què passa? Que ara mateix estem en un moment de crisi i aquest model ja no el dona més de si. I llavors nosaltres vam entendre, i és simptomàtic que vagin sortint comunicats, que hi ha un altre model que pot donar més solucions, que és la gestió comunitària, que entrarem més tard. Però no em sembla casualitat, en aquest sentit. Això serà el segon bloc, si us sembla. Comencem pel primer, que és una anàlisi més bé de la disponibilitat o no d'espais a hores d'ara a Sant Cugat. Una anàlisi que parteix també de la part pública, però que també pot ser en termes privats. Accedir també a un local o el preu de lloguer que té Sant Cugat segurament és molt difícil. Llavors, ens agradaria saber una mica com veieu cadascú la realitat de la disponibilitat d'espais a Sant Cugat. Després entrarem en com es gestionen, però realment en falten, no en falten? El problema és que hi ha traves per a poder accedir, però sí que hi hauria espais possibles per a utilitzar-los. Aquestes quantes preguntes, llança que vull agafar el guant. Vinga, t'ha tocat començar dos sí? cops. Vale. Com quan pensàvem una mica nosaltres a nivell d'anàlisi com respondre al tema dels espais, nosaltres creiem que s'ha d'anar a buscar com l'origen dels problemes i que en aquest cas és en gran part el model de ciutat que s'ha promogut des de certs partits polítics de dreta catalanista, sobretot Convergència, durant tots els anys de mandat. Aquest model ha promogut pues un Sant Cugat molt net, molt verd, molt cuqui, però també molt atractiu per famílies adinerades i acomodades, i el que ha acabat ocasionant això, com tots sabeu, és que s'atregui molt a famílies d'aquest perfil i a poc a poc pues, es gentrifiquin els barris i també al centre de la nostra ciutat. Això porta com a conseqüència una pujada de preus de lloguer, tant pel que fa a l'habitatge com el lloguer dels comerços, perquè també el consum que s'hi fa pues, acaba sent de més despesa i s'acaben atraient pues, comerços més de luxe. Per tant, només el comerç més rentable acaba sobrevivint, això de retruc provoca pues, que la gent de la ciutat que ha viscut sempre aquí no pugui pagar el lloguer, que el comerç de proximitat desaparegui i que per fer activitats que estiguin fora de la lògica de generar benefici pues, no quedi cap espai dintre del mercat i que deixi només com a alternativa pues, coses que estiguin fora i l'única que hi ha ara mateix són els espais municipals. Llavors, nosaltres creiem que els espais municipals depenen molt de la sensibilitat política del mandat que hi hagi, per exemple, si interessa o no promoure pues, iniciatives culturals o iniciatives d'un altre tipus i del color de qui governi. Fomenta també que les iniciatives més properes ideològicament potser que està governant siguin les que tinguin més facilitats,
provoca que hi hagi una competència d'entitats i espais culturals per accedir als espais. També impliquen una burocràcia per la que s'ha de passar en el cas que es vulgui fer servir algun espai per a una activitat puntual, o que directament hi hagi espais municipals que estiguin privatitzats en la seva gestió, com és el cas per exemple de la sala de concerts que es va construir fa 20 anys, o els cinemes de Sant Cugat fins fa pues, no molt. Sí, per tant, pues, per nosaltres sí que falten espais i és molt complicat que es pugui com aconseguir un dins del sistema actual i dins del model de ciutat actual, sobretot per iniciatives que no siguin de caire comercial. Molt bé, que agafa el guant. Com vulgueu, eh? O sigui, la pregunta és la mateixa, també aprofiteu les intervencions per si alguna cosa no esteu d'acord. Entenc que ara no estem seguint un ordre específic. No, casualment estem de moment igual. Però... Sí. A mi em sembla que es donen unes circumstàncies, possiblement no sigui només propi de Sant Cugat, on els espais i la necessitat sovint va molt de la mà, perquè em refereixo que manté un cert equilibri la disponibilitat o els espais utilitzats amb la, diguem-ne, demanda. Sempre, penso que a tot arreu, hi ha una mica més de demanda. No? Però a mi el que em preocupa, més que això, és que, en primer lloc, el fet històric de que hi ha determinades expressions de, en aquest cas parlem de la cultura, però podríem parlar d'altres àmbits, que ja estiguin assentats, d'alguna manera es garanteixen els espais per aquestes expressions més consolidades i no dona lloc a les noves iniciatives, potser tu comentaves una mica, a les noves expressions. A mi el que em preocupa és que la no existència d'aquesta oferta d'espais més enllà de la possible demanda limiti aquestes iniciatives. I el que ens estiguem trobant és en que tota la capacitat creativa que pugui haver no es desenvolupi precisament perquè ja no perquè no troba l'espai, sinó perquè ja ni s'ho planteja, perquè ja no hi ha la dinàmica de trobar uns espais oberts, veure que desperten coses, perquè jo haig de o perquè m'haig de plantejar el desenvolupar una dinàmica nova si veig que no n'estan naixent, no em veig engrescat a fer-ho. A mi em preocupa potser més això, no? El que sense voler estem tallant les ales per aquesta dinàmica de no existència d'espais més enllà del que ja existeix sovint. La veritat és que estic completament d'acord perquè en aquest cas la manca d'espais és evident i no és que no hi hagi lloc per nous, sinó que també es treuen, no?, dels antics. O sigui, és una catàstrofe total cultural perquè també ve acompanyada d'una certa ignorància, jo crec. Al final, si ho quantifiquem en beneficis econòmics, la cultura té molts perquè suposa un estalvi en sanitat, en accidents, és a dir, la lògica, no?, de números també té molt sentit que hi sigui. Llavors, el cas de Sant Cugat el conec arrel del tancament, llavors no faria una anàlisi exhaustiva des del meu punt de vista d'artista, usuari i professora de l'art públic visual. Hi ha molt desinterès de cuidar-ho econòmicament i en termes d'espai i llavors això bloqueja molt la cultura i la cega d'arrel. Hi ha molts espais d'art visual que han patit les retallades, com per exemple el Lumini, que se li ha tret el 60% del pressupost i s'ha esperat que es porti a terme. El Lumini, que és un festival de fotografia que es fa a diferents llocs de Sant Cugat, i aquesta retallada pressupostària és un símptoma del parasitisme cultural. Això vol dir que les persones que són professionals de la cultura s'espera, no?, per part del govern, en aquest cas, que es porti a terme la feina amb menys diners i menys espais. Darrere d'aquest discurs de no tenim prou pressupost a Sant Cugat, que no perdem de vista que és una de les ciutats més riques de Catalunya, no?, que a vegades
fem un anàlisi molt petit, però és que en realitat tot plegat amaga una miqueta de pràctiques negligents, no? per nosaltres, que som els que gaudim la cultura i que votem els nostres dirigents. Aquesta és potser una opinió molt, molt radical, però també des del meu punt de vista la que puc fer ara mateix, la veritat. Abans de passar la paraula, entenc que el Quim, però qui vulgui. L'últim comunicat que vau fer vosaltres dèieu que voleu constituir una associació per a poder participar en els espais que té l'Ajuntament de Participació d'Arts Plàstiques. No? Què considereu que podeu aconseguir així? Si la prèvia ara, tal com en dius, és aquesta, per què considereu que aquest és un pas positiu i que creieu que podeu arribar a aconseguir aquí dins? Jo no sóc gestora cultural, però el nostre col·lectiu sí que té molt clar que per l'art visual és necessari un espai i una inversió. I aquest és bueno, una de les demandes. A la reunió, a l'última reunió que vam fer amb la taula visual, l'espai és una cosa que es deixa o bé pel següent mandat o bé per esperant el termini d'una nova construcció. I bueno, s'oblida aquest tema de que hi ha espais probablement que es poden trobar d'altres maneres, que no pues posar més ciment i que tampoc, no sé si tenen en compte aquest vessant de xarxa comunitària que té l'art contemporani del Maristany, que per cert es tanca aquest divendres. És a dir, l'espai va acompanyat d'un seguit, no?, de persones al final que quan es queden sense ell pues, costa, no?, de mantindre's aquests vincles. No sé si m'he anat una miqueta de la pregunta, però la demanda és molt clara, és el camí a seguir per fer-la és tortuós per la burocràcia i per molts altres raons. Sí, entenc que treu a mantindre la reivindicació des de dins d'un espai com la taula. La reivindicació jo crec que s'ha de fer pública en molts espais diferents. Llavors, el nostre col·lectiu també té en compte la inversió de temps que s'organitza i la inversió de temps que no cobrem. Llavors, el nostre propòsit és defensar la nostra feina com a artistes, però també donar a conèixer el projecte Maristany i el que necessitem, evidentment. Està clar, no convertim això en una entrevista tampoc, Quimán. Sí. Jo vaig a portar una mica la contrària. Vale? I, a veure, anant a la pregunta, la pregunta és si hi ha manca d'espais. Si entenem espai com el lloc, com l'immoble, nosaltres estem convençuts de que no en falten, en sobren. El problema, que és una mica lligant amb el que dèiem abans, és que el model de gestió preponderant fins ara, que passa per una externalització i per aquesta mentalitat de que els números han de sortir, que surtin els números, no? I tot això, no? I tot el corsé burocràtic que hi ha darrere, porta a que tots aquests espais que segur que existeixen no se'ls pugui donar ús, perquè no arriben, perquè la pròpia institució no pot. Vale? O sigui, jo crec que la institució municipal en general no ho pot tot. Jo no he estat mai en política institucional, però jo estic convençut ara que si venga, Dissidència Sònica guanya les eleccions i per majoria absoluta i som els alcaldes, vale? De Collserola. No podríem portar a terme amb l'arquitectura administrativa que hi ha, no podríem dur a terme el nostre programa polític. M'hi jugo el que vulgueu. És impossible. Sí, perquè no pots, perquè tot és, o sigui, abans tot era molt més fàcil, ara ja no. O sigui, ja la normativa de seguretat de no sé què, l'altre, tal, bueno, lligant amb la polèmica una mica de l'ocupació de la causa, l'argument de l'Ajuntament va ser que era insalubre, no? Insalubre, arguments tècnics, sempre són arguments tècnics, no? Per davant de lo polític, que en el fons tenen conseqüències polítiques. Llavors, el tema, lo interessant, i ara aquí ja llanço proposta, o sigui, lo que realment seria interessant seria fer un cens realment dels espais com a lloc que hi ha al poble de titularitat municipal per la ciutat i en quins estan en ús i quins estan sense ús
tindríem sorpreses, jo n'estic convençut, i quin ús tenen, i després els que estan en ús, els que estan sobretot en ús, s'ha dit, en quin règim estan. Val? Perquè hi ha de tot, o sigui, de fet, més polèmica. El monestir de Sant Cugat es pot interpretar com una cessió, perquè l'immoble és de titularitat municipal i l'ocupa una organització en virtut d'un conveni, si no m'equivoco, que... Eh? Un ocupa davant dormint a la plaça. Ah, bueno. No el tinc controlat, el senyor que dorme. Ah, sí, vale, està allà. No, perquè hi ha un conveni, jo no sé què diu el conveni, no l'he vist mai, suposo que es pot demanar, no? Però vull dir, seria interessant, no?, tenir el cens de tots els, jo què sé, la discoteca, teatre, no?, quins usos i sota quina... I també ens en faríem creus, val? Però és que la pregunta és molt difícil de respondre perquè no ho sabem. Perquè no sabem quants magatzems té l'Ajuntament, per exemple. O sigui que, jo què sé, 4 magatzems on hi ha material que podria cabre perfectament en un i de cop i volta tens 3 magatzems lliures on un hi podria anar un espai d'art plàstic, no?, de gestió comunitària sense pagar de lloguer perquè és l'Ajuntament. Vull dir, en el mateix en règim semblant, vull dir, si s'ha fet l'auditori em sembla que no paga lloguer, el rector tampoc paga lloguer, doncs, perquè no, en el fons són diners nostres. No? Llavors, seria molt interessant, llavors com a proposta, jo crec que, i si hi ha algú aquí de partits i tal, que tenen més mala institució, jo animo a que es demani això, a que es demani, a veure, i poder constituir un mapa de la ciutat, dels espais que hi ha, els que estan en ús, els que no, i sota quin règim. Bueno, a veure los aires, ja s'has posat deures a veure què fan. En tot cas, deies que hi ha molts espais i alguns que estan pendents de detectar, hi ha altres que no només estan detectats, sinó com aquesta casa, no?, que ha sigut teòricament una aposta, de fet de fa molts anys, i que ha trobat molts esculls. I aquell que em feia referència a algunes d'aquestes problemàtiques més burocràtiques, crec que és interessant que la Unió també explica, perquè bueno, espera pedres pel camí. Per on comencem? Jo preferiria, no m'agradaria entrar en el debat de els problemes de consorci en termes de el que és l'espai i, suposo que tothom està al cas, l'eventual, jo segueixo dient eventual dissolució del consorci i liquidació en termes de propietat. Des de la Unió, aquest és una lluita que ens ha pres molt temps, ens està prenent molt temps i ha estat un mal de cap principal, però hem anat arribant a un punt on hem vist, ho insinuava abans, que ja no és un tema només de propietat, sinó és un tema d'esperit, és un tema del per què. El per què la Unió en un moment determinat busca una entrega a la ciutat amb aquest acord amb l'Ajuntament d'uns espais perquè es pugui fer allò que és una vocació en definitiva de la Unió. La Unió podem semblar aquí que som el germà ric, no? Perquè escolta tu, tenim un edifici però tenim una pila de problemes i tenim una pila de situacions a treballar amb aquesta negociació amb l'Ajuntament que no sempre és còmode per tots aquests interessos que veiem al darrere. Però la nostra preocupació ara i motivació d'aquest últim manifest que hem tret és que allò que es faci en aquestes dues sales, a la Clavé i al teatre, sigui allò pel qual es va apostar en el seu moment des de la Unió i que sigui un retorn a la ciutat dels diners que la ciutat ha posat aquí dins i que sigui en forma de donar espai a tota aquesta expressió de la cultura que no passa per un, diguem-ne, mercantilisme, sinó un desenvolupament. A mi m'agrada pensar que com si fos
la masia del Barça, no? I doncs és que a mi m'agrada pensar que no hem de ser tant compradors de cultura, consumidors de compra de cultura, sinó hem de ser generadors i hem de ser capaços de tenir la nostra escola, tenir les oportunitats de generar la nostra pròpia programació. I això, programació vull dir, i la creació. I això només és possible si hi ha oportunitats i hi ha els llocs on fer-ho. De totes formes, tot l'històric aquest ens preocupa és perquè, tot històric, aquesta situació a la que arribem, ens preocupa és perquè totes les insinuacions, totes les alertes per part de l'Ajuntament no apunten precisament a aquesta democratització de les decisions sobre què passa. No podem assegurar que l'Ajuntament no farà allò que ens agradaria que fes pel poble quant a l'utilització d'aquests espais. Però el que sí que veiem molt clar és que no es compta amb la ciutat per decidir-ho. I això és el que més ens preocupa, que no hi hagi una organització, no hi hagi un sistema de decisió de què passa amb aquests espais basat en una decisió d'un col·lectiu que representi la ciutat i les necessitats del ciutadà i no una cosa tancada en el govern. A poc a poc estem entrant ja al segon bloc quasi sense evitar-ho, no? Però abans d'això volia preguntar-li al Manuel precisament per una de les dificultats que també apuntava el Quiman, no? Que és la part més burocràtica. Ell deia l'argument que va donar el govern en el moment que va ocupar el local de la Rambla Can Móra era la insalubritat i després també que tenia un ús de magatzem per part dels castellers que van treure el seu comunicat. Quan vau rebre això, ja sé que vau mantenir l'ocupació, després vau negociar, vau acabar traient aquell comunicat, però com ho vau rebre? Perquè al final, com ell bé deia, era un argument més tècnic que no una oposició política a la vostra acció, que eminentment era política, no? Bueno, a mi em va recordar bastant a el que va ser el final de la Xesca, també esgrimint com arguments tècnics es va acabar desarticulant un projecte que tenia bastanta empenta i bastant potencial. Bueno, o sigui, vam rebre, o sigui, és que se'n van donar, com vam dit en el moment, informacions contractòries de que aquell espai estava en ús i s'havia de traspassar a un altre col·lectiu a més, però a la vegada veiem que no hi havia voluntat de revertir de cap manera aquesta situació d'insalubritat que a més havien patit els castellers pues, durant molt de temps. Sí, no sé què més aportar. Sí, però com es respon políticament a un argument tan tècnic? Podeu decidir mantenir l'ocupació o enteníeu que l'argument era sí, clar, una forma de clar, sí, despistar? Per nosaltres no és un argument real. Que tècnicament com aquell espai, pues, jo que sé, hi ha unes goteres i de vegades pues, hi ha una mica d'aigua, ja no serveix per res, ja no es pot fer servir, ja no està permès que entrin més de X persones. Nosaltres també creiem que pues, l'ocupació com a via per aconseguir espais també t'allibera molt de tota aquesta mena de traves, perquè al final la cura d'un espai depèn de que tu posis esforços en mantenir-lo i en cuidar-lo, tal com passava amb la Xesca, més enllà de raons de pes, naturalment, de si un lloc s'està caient, pues, és diferent, no? Però sí que veiem com es fan servir pues, arguments com aquests per limitar activitat a espais que no, en plan, que sí que la poden acollir. Si vos sembla, anem entrant al segon bloc. He llegit diverses vegades la paraula gestió comunitària. També és cert que cadascun dels col·lectius viu situacions molt, molt diferents entre elles. I ara volia començar, perquè fa estona que no la sentim amb l'Anna, perquè la realitat del centre d'Armaristany és que no deixava de ser un equipament llogat, però públic. No? La gestió era externalitzada, però depenia de l'Ajuntament. Veus que és possible la gestió comunitària que més o menys anar planant aquí, o un funcionament com el que ja teniu en el Maristany que no deixava de ser una externalització és útil? De quina manera es gestionarien millors espais per a un projecte artístic com el que hi havia allà puga seguir existint i creixent? La resposta a aquesta pregunta no la tinc perquè
no és la meva especialitat. El que sí que sé és que el projecte d'art contemporani de, del Maristany inclou una part, com, com deies tu, en què generem art, generem contingut, generem, no? I aquest, aquesta part, aquesta xarxa també implicada en les classes de pintura que hi ha al Maristany. No només tenia aquesta part dispositiva, sinó que al mateix espai hi havia una aula, bueno, hi ha una aula molt gran on es fan les classes. I llavors, la gestió d'aquest model requereix de persones molt especialistes, jo crec, perquè es porten, o sigui, està dintre de diverses xarxes diferents, no només a nivell local, també a nivell una mica més nacional. Es porten artistes i entonces, aquest projecte mixta no tinc la resposta com s'ha de gestionar. Sí que veig d'altres totalment comunitaris que evidentment el futur és que segueixen sent-ho. En el cas del Maristany vull incidir en aquest punt en concret, en aquest model d'art que no és un edifici emblemàtic, sinó que té aquesta part dinamitzadora, no només a través de les classes de pintura, vull afegir, sinó a través de les escoles, els milers de visitants, no? que va tenir l'any passat al Centre d'Art Maristany, a un projecte inclusiu de pintura tots els divendres amb més de 50 artistes. I bueno, no em vull repetir, però realment la gestió de tot això és complexa, però en el sentit dels cursos no implica un gas per l'Ajuntament més enllà de l'espai, perquè són autogestionats, és a dir, entre les classes, diguem-ne, els alumnes que paguen el curs es paga el professor, hi ha un mínim d'alumnes perquè es porti a terme. En aquest sentit, pues, funciona una mica perquè vol la ciutadania i afavoreix aquest link entre les exposicions, la creació, etc. Fixa't que la resposta que ha donat el govern després del tancament en la nova proposta d'art, com a mínim tal com es va presentar, és una proposta que ve directament de l'Ajuntament. No sé fins a quin punt en aquestes reunions que va poder fer arran de les mobilitzacions que va fer en contra del tancament heu pogut incidir en que aquest nou projecte d'art de com seguirà l'art en Sant Cugat després del Maristany tingui en compte les reivindicacions vostres o no, o ha sigut una cosa que vos ha vingut molt donada, perquè això no deixa de ser també incidència en, de certa manera, la governança, no? de l'àmbit artístic santcugatenc. Aquest nou projecte deslocalitzat és fantàstic tenint en compte les circumstàncies. En aquest sentit, no s'ha tingut en compte la part formativa, però sí que és un canvi i en aquest sentit pot ser un creixement també. No ens tanquem al que diuen els especialistes. Ens ha vingut a imposat o no? És una línia molt grisa perquè al final nosaltres com a professores sí que tenim un espai allà i com a artistes que estan molt implicades a Sant Cugat, que tenen el seu taller aquí, pues tenen un punt d'unió per a aquesta xarxa. El que va dir l'Associació de Crítics i Comissaris de Catalunya a la reunió que vam tindre, a la segona reunió que vam tindre, és que era molt important que encara que es facin aquests projectes deslocalitzats hi hagi un centre, un espai per poder portar-los a terme. I repeteixo, per crear necessitem també un espai. Llavors, no ha estat imposat, però no ha tingut l'ajuda d'aquest govern que necessitava un projecte com el Maristany, evidentment. No és el mateix, no hi ha espai, no hi ha el mateix pressupost. Sí, millor, perquè així com es queda enregistrat. El programa aquest està dissenyat per gestió cultural. Sí, o sigui, que no és l'Ajuntament que hagi... Aquest programa ha estat dissenyat per gestió cultural per... Sí, l'Andreu. Sí, però que el lideri no significa que és feina d'una sola persona. Ah, vale. Pues la puntualització és que ha estat dissenyat per un equip de persones que coneixen l'espai, que porten moltíssims anys d'experiència portant aquests projectes i gràcies a haver presentat aquest programa doncs encara s'ha pogut mantenir alguna convocatòria. Vale? Però és una mica el mèrit també de les persones que l'han dissenyat.
Bueno, si vos sembla, com, sé que aquí hi ha com un debat que després podem reprendre, però seguim en el bloc. Volia entrar ara més purament al concepte de gestió comunitària, que és el que sembla ser, o m'ha semblat, no? En la primera ronda d'intervencions que més ha estat agradant. Com els primers que van parlar d'això va ser precisament Dissidència Sònica en el comunicat que esmentaven al principi, que ens explica una mica Kiman que s'imagina que es pot fer des de gestió comunitària en una ciutat com Sant Cugat i els equipaments que té. Vale. Primer, començant un parell de puntualitzacions. O sigui, la primera és que la gestió comunitària és una activitat, i vaig per on anava el Manuel, és una activitat principalment econòmica. Val? I aquí és important entendre economia com tota aquella activitat necessària per sostenir la vida. Això és important perquè quan parlem normalment d'economia tothom pensa més en comptabilitat. I no és això, és tota aquella activitat necessària per fer sostenible la vida. En aquest sentit, i també lligant amb coses que s'han dit per aquí, la cultura és una activitat més reproductiva que productiva. Jo sé que a nivell de mercat ens venen més el producte, però és una activitat fonamentalment reproductiva. O sigui, la cultura té més a veure amb canviar bolquers, ensenyar a llegir, alimentar, que no pas en fabricar sabates o pinzells. Està més a prop de la reproducció que de la producció. Llavors, per què faig aquesta puntualització? Perquè la reproducció és el que fa la comunitat per seguir sent viable, per seguir viva. Val? Llavors, això només pot fer-ho la comunitat. Jo entenc que hi ha la temptació des del poder institucional de dir no, això t'ho farem jo, vindré aquí... En aquest sentit, sí que s'ha de saber, però tampoc és important que no caure en el mite de l'expertesa, no? O sigui, que tranquil, d'això no t'ocupis jo, que això ha de venir aquí algú que en sàpiga, ja ho manegarà i tal, no? I llavors això és la pèrdua, i de fet el corsé burocràtic que ve per aquí va una mica d'això, va més de control que no pas de preocupació per la seguretat o per la salubritat, val? Perquè si el poder institucional estigués tan preocupat per la nostra seguretat, altres coses no passarien. Val? Vull dir, no cal donar exemples, però vull dir, hi ha fronts on no està gens preocupat el poder institucional per la nostra salut. Començant per currar, que el règim de treball que tenim és una mica esclau, però bueno, això és un altre tema. Llavors, aquí és important entendre que si ho mirem així, la Unió sí que sou els rics, val? Perquè si ara mateix la comptabilitat la traguéssim del mig, o sigui, l'immoble, vale, tot això, tot el que és, vale, comptant i sonant, us ho traiem i també li traiem a l'auditori, la Unió dura més. La Unió seguiria tenint possibilitat d'existència, vale, de seguir vivint, perquè tenim una base social, val, molt consolidada, amb una trajectòria molt llarga. El mateix que passa amb la causa, val? O el que passa amb la gent que ha vingut amb les arts plàstiques de Sant Cugat. Llavors, des d'aquest marc, val? La lògica de la gestió comunitària és tan senzilla com, a veure, els números des del punt de vista comptable no surten, val? Per exemple, agafem l'exemple, per anar a un exemple bastant normalet, del Cursal de Manresa, val? El Teatre del Cursal. En un moment donat que segons tota la pàtina, la plantilla administrativa, comptable, etc, etc, els números no sortien, no pot ser, això no és viable, aquest teatre no pot ser. Llavors, en el seu moment algú se li va acudir i va preguntar a la base social del Cursal: escolta, és important per vosaltres que el Cursal segueixi existint, que hi hagi un teatre? Mira, doncs sí. Llavors, i què estaríeu disposats a fer perquè el Cursal segueixi existint? Bueno, i s'hi van picar. Sí, la mateixa comunitat s'hi va ficar. Llavors hi ha moltes coses que de cop i volta els números comencen a sortir perquè, bueno, hi ha gent que es dedica a les taquilles, a portar les taquilles quan hi ha espectacles per torns, hi ha gent que participa de la confecció de la programació, val? Llavors el que és important és que la pregunta és una mica, val? Perquè la pregunta és la gestió comunitària el model de futur? Realment és el present. Val? O sigui, si ara comencem a parlar de memòria només, sense anar a buscar, gairebé a cada municipi hi ha alguna experiència.
amb més aprofundida o menys, però vull dir, l'Ateneu de Nou Barris, Cafè de Mar de Mataró, el Casal de la Prosperitat, no acabaries mai. O sigui, és de present, per què? Perquè els números surten. La gent s'involucra i llavors... Va, i també perquè és una manera de safar-se del corser aquest. Que també atenalla, insisteixo, també atenalla el poder institucional, perquè ara mateix, per exemple, a la causa, el propi ajuntament és presoner de l'argument que ha donat. Perquè si tu dius allò és insalubre, molt bé, la causa no hi pot estar perquè allò és insalubre, però és que els castellers tampoc. I fins que no es repari la insalubritat aquesta segons els cànons del que marca la normativa, no es podrà fer servir. O sigui, és presoner de les seves paraules, l'Ajuntament, també. Llavors, la gestió comunitària representa sortir-se d'aquí i canviar de paradigma. Llavors, hi ha coses que són viables. En l'últim comunicat de la Unió, el conjunt amb identitats, ja apuntàveu a convertir aquest equipament en un espai cultural comunitari. De fet, proposàveu una assemblea ciutadana que poguera decidir no només sobre la Unió, sinó sobre els equipaments de la ciutat. Com s'aconsegueix entrar aquesta, no sé dir-li, cultura de participació i d'incidència política tan directa en realitats complexes com la pròpia de la Unió, per tot el que explicàvem a nivell més burocràtic i legal, no? Com es pot aconseguir això? Com es pot convèncer a una institució que a hores d'ara està pendent de dissoldre un consorci, entre altres coses, no? És difícil de respondre, no? Perquè si tinguéssim la vareta màgica, però sí que és en base a les persones, que ho viuen, les persones que s'hi impliquen. Jo entenc que el que cal és una certa dosi de lideratges i d'obertura de mires i de buscar complicitats, no? I en aquest model organitzar aquest enreixat de voluntats, creant un disseny previ del que es vol que sigui. Si no oblidem que el Pla de Cultura que tenim és del 2005 i clar, aleshores potser totes les decisions que es puguin prendre, si no revisem aquest model i no l'actualitzem, i per actualitzar-lo no treballem fent una consulta, no una consulta, un treball d'equip en base a les persones que vulguin viure i vulguin treballar aquest model de la ciutat, doncs difícilment l'evolucionarem, no? Però òbviament passa per consultar, per treballar conjuntament amb aquests representants. No, quan dic representants no penso en persones, sinó en moviments representants de la cultura de la ciutat, que en definitiva són els que formen el teixit cultural. Deixa que passi al Manuel. Perquè en el vostre cas, quan vau fer l'ocupació, vau dir clarament que era una ocupació crítica amb l'Ajuntament per la qüestió dels espais, però també posàveu com a línia vermella, diguem, l'autogestió. Per què això i com es pot encaixar un model d'autogestió en un espai municipal, en aquestes mirades de gestió comunitària que ara estàvem parlant? Vale. O sigui, jo li dono moltes voltes al fet de que autogestió i gestió comunitària són com models de gestió d'un espai diferenciats només per l'origen o per règim de propietat de l'espai. En bona part entenc que això potser... Bueno, com les diferències teòriques entre una cosa i l'altra, jo no les tinc molt clares. Per mi són coses que se solapen bastant totalment. Nosaltres quan parlem d'autogestió ho entenem en tant que el fet que les persones, pròpies persones que mantenen l'espai i gestionen l'espai siguin les que fan la programació, generen les activitats i viceversa, és el que dona les a que després, al voltant d'aquest espai i del que s'hi fa, doncs apagui tot un teixit associatiu molt més fort que no pas només l'espai en si o només el que s'hi fa. Sí. Per això nosaltres parlem de autogestió, més també de la part de que sí, quan és un espai alliberat, potser és això el que més diferencia del que s'entén quan parlem de gestió comunitària, és que la cura de l'espai també
va a càrrec de les persones implicades i un espai pot passar de ser insalubre a salubre pues, només amb l'esforç de les persones que s'impliquen en la gestió del projecte. Però aquesta implicació de la gent, ara que li preguntaves al Quimen directament, no? I ja li ho pregunto jo també a ell, a aquesta gestió com la que ells defensen, el que passa és que el seu model inicialment va ser ocupar un espai. Aquesta implicació de la gent que participa d'aquell espai, encara que l'espai siga públic, hauria de ser possible, entenc, quan parlem en un model de gestió comunitària. Posaves, per exemple, l'exemple del Cursal. No? Sí, a veure, l'Ateneu de Nou Barris també és gestió comunitària i es va ocupar també. El seu inici, o sigui, en teoria, era el barri dels treballadors que l'Ateneu de Nou Barris era la fàbrica de ciment que, amb la que es va construir la Barcelona del Porcioles, o sigui, bàsicament, i els treballadors vivien a Nou Barris, al voltant de la fàbrica de ciment. Quan es va acabar la feina i la gent de la ciutat que portava demanant equipaments durant anys, durant dècades, de fet, es van assabentar que el pla era desmantellar la fàbrica de ciment, la van ocupar i des de llavors que tenim l'Ateneu de Nou Barris, amb una feliç col·laboració amb el món del circ, perquè el tenia sos trasals d'una fàbrica, doncs, i la gent del circ tampoc trobava espai perquè no se'ls volia enlloc, doncs, van confluir allí i és una història d'èxit. Administrativament funciona, és una externalització també. Què fa que sigui gestió comunitària? Que la gent entra a la cuina. O sigui, la base social de l'Ateneu entra a la cuina, se la deixa entrar a la cuina i per això funciona i per això la gent respon. Perquè quan la gent la deixes entrar a la cuina i prendre decisions sobre com ha de funcionar, se sent seu l'espai i està disposat a fer, a cuidar l'espai, perquè pot decidir. Aquest seria el matís. O sigui, nosaltres sempre especificem sempre gestió comunitària perquè estem aquí. Val? És una qüestió de matís, autogestió també ho podries dir, però diem gestió comunitària perquè és que ens estem referint a aquesta praxi. Val? Llavors, el fet de que estigui ocupat o no, bueno, les coses canvien. De fet, o sigui, si obres la fotografia, el tema el que ha passat, també en la línia del que comentaves tu, Manuel, el que ha passat amb tot el parc immoble a l'estat espanyol ha sigut un robatori, em sap greu. Però vull dir, és així, eh? I vull dir que els preus que hi han estan inflats perquè algú està retenint tot el parc i no l'està posant a la venda, així de clar. Vull dir, però vull dir, sense entrar en macropolítica, però vull dir que el tema és aquest, que podríem discutir-ho. Si tot aquest, perquè tot aquest parc immobiliari està comprat amb un deute públic que es va perdonar en el seu dia, o sigui, igual també és nostre. O sigui, és que a vegades estem molt condicionats sobre, no, i això no és nostre, i potser sí que ho és nostre, vull dir, igual que l'auditori, Faig una última provocació abans d'obrir al públic, la podeu agafar qui vulgueu. Ara feia referència a ocupacions que han donat lloc a altres realitats, no? S'han transformat en una gestió comunitària encara que siga mitjançant una externalització. Aquí tenim un equipament que segurament no existiria sense una ocupació, que és el casal Torreblanca. En canvi, el model que podria assimilar-se a gestió comunitària inicialment com a autogestió ha acabat convertint-lo en un centre cívic que té l'oficina jove, que té un espai polivalent, però segurament s'allunya molt als postulats inicials del que es pretenia en aquella ocupació i fins i tot els primers anys de funcionament d'aquell espai. Com es pot mantindre la gestió comunitària perdurable en el temps perquè realment siga sostenible? Perquè si al final depèn de la bona voluntat de la gent, també arribarà un moment que dirà, no sé, tinc fills i me'n vaig a casa, o en jubile i me'n vaig a on siga, no? Bueno, l'Ateneu de Nou Barris és des de finals dels anys 70. Hi ha hagut relleu generacional perquè el que estan parlant, no? Vull dir que s'ha reproduït la cultura, hi ha hagut relleu i allí estan. I hi ha moltes altres experiències que també tenen molt de temps. O sigui, no crec que sigui un problema per durar en el temps. O sigui, el tema és si la lògica és aquesta, és a dir, de deixar la gent que prengui les decisions sobre el projecte. I s'ha fet des de governs municipals de tots els colors, també, s'ha de dir. Molt bé, voleu afegir alguna última cosa abans d'obrir un torn més de debat amb la gent que ha vingut? I si no, passem ja el micro cap allà. Passem... Sí? Vinga, doncs és moment de fer intervencions i preguntes i reflexions. M'agradaria...
És que abans d'entrar a debat, jo vull fer un apunt publicitari. Tenim una setmana de tardor, està plovent, heu començat a parlar de temes que escalfarem la tardor, i la festa de tardor, el lema serà impuls a les associacions, no, però ho diré malament, impuls a la cultura i a la societat. Ho estic dient fatal, però bueno, més o menys vindrà per aquí. Vull dir que sembla que estiguem fent pretardor i vindrem calents i vindrà la tardor calentes. Llavors, bueno, no sé, a mi m'ha vingut al cap que jo quan era joveneta i adolescent, al nostre grup vam tenir la sort de tenir que ens van deixar una casa, que li van trencar les parets, la vam autogestionar i vam discutir i fèiem coses superxules, però necessitàvem aquell espai. Si no hagués hagut aquell espai, allò no hagués passat. Allò es va acabar i bueno, pues han hagut altres coses. A l'Ateneu hem parlat de gestió comunitària quan jo hi era. Per què? Perquè volíem fugir de lo que és público privado, és a dir, que poder parlar de que la gent pugui gestionar, que la gent pugui opinar, és un model mixta, però bueno, llavors fugir de lo que és el curs i taller del centre cívic, perquè hi ha interrelacions, com deies tu, que després fora de les classes la gent també xerra, també diu, per tant, ja gestiono. Bueno, només ho apunto aquí i anireu dient. Bueno, jo crec que la majoria els conec, però bé, em truquen. Em truco més tard, nona. Adéu, adéu. És la meva sogra. Bé, bona tarda. Jo he vingut perquè anava d'espais i em vaig trobar en una situació a la meva vida que no hagués pensat que m'hi trobaria. L'any 2010, l'alcaldessa Mercè Conesa em va cridar perquè portés una divisió de l'Ajuntament que en deien serveis a les persones. Hi havia tres divisions, una era aquesta, que incloïa la cultura, els esports, polítiques socials, i més coses, no me'n recordo, però hi havia unes quantes coses, educació també, escoles bressol, en tenia molts. Un apartat que vaig flipar bastant i com que els reptes m'agradaven m'hi vaig posar. No? Estava en una situació ja delicada des del 2008, però que aquí va trigar un any i mig a arribar, però el 2010 va eclosionar i va ser començar aquell govern que ens van baixar un 20% el pressupost. És una cosa similar al que està passant ara. I això vol dir un reajustament de partides enorme, que només se'n va salvar de polítiques socials, que es va mantenir el pressupost, però la resta van baixar, la cultura, etc. I pensava, dic, per què m'he posat... Perdoneu-me, que no sé. Bueno, el que vull dir bàsicament és que el 2010 pel meu despatx van començar a desfilar dia sí, dia també i durant gairebé 2 mesos totes les entitats de Sant Cugat buscant local, buscant espai. Després s'hi va afegir el sotrac de la Unió, que va ser un sotrac molt important. I després s'hi va afegir les dificultats de l'Ateneu de continuar en aquell espai, que es va intentar fer obres i al final va acabar en un altre lloc. Però jo sóc el responsable d'enviar a un pàrquing, perquè és el que és, soluble o no, és un pàrquing, als senyors dels castellers, perquè no sabien posar-los, perquè em diuen, ens treuen del carrer Santa Maria, busca'ns un lloc. I els hi vaig ensenyar aquell pàrquing perquè vaig veure que estava buit, aquell edifici estava buit, l'antic edifici de Correus. I el vam anar omplint, el vam omplir de seguida, perquè ens anava venint molta gent. No? I clar, tot era provisional, sí, tot era provisional, perquè pensava, dic, bueno, aquí esteu, podeu estar-hi un temps, perquè això no és massa indicat, però era un pàrquing que es va refer una mica, però això va passar d'aquesta manera. No?
I és a dir que les dificultats eren... Però es van anar resituant, algunes més bé, altres més malament, unes en millors condicions, altres en altres, depenia molt de com. I les dificultats eren sobretot econòmiques, de tot tipus, i molt complexes. No? I la falta d'equipaments era important. Jo vaig estar del 2010 al 2015 a l'Ajuntament i vaig tenir responsabilitats en aquest sentit i vam acabar amb un projecte molt important que era el projecte de la biblioteca, que és en el sistema de biblioteques que hi ha avui a Europa, doncs, una casa de cultura nova que tenia una biblioteca dintre molt potent i que no s'ha fet quan tocava fer-la i que ara ha passat l'aprovació inicial de l'obra del projecte. A més, no, de moment no hem anat més enllà, però si tot hagués anat com havia d'anar en aquests moments, s'hauria d'estar acabant aquella biblioteca, que ens hagués alliberat la biblioteca actual, perquè hi ha tota una planificació aquí al davant, i la biblioteca actual havia de tenir el Centre d'Art Contemporani de Sant Cugat, que ara no serà així, de moment. Esperem que ho sigui, però de moment no ho serà perquè havíem de buidar aquesta biblioteca, refer-la, adaptar-la, però és un espai de 1.000 metres quadrats importantíssim per tenir, però ara no hi és. I no hi és perquè algú va decidir que no s'havia de fer. Ja està. I això, o sigui, per això quan me va dir el president de la Unió, diu, farem un debat sobre això i tal. Dic, hòstia, perquè no ho feies un any enrere, o dos, o tres, perquè el debat és exactament el mateix, perquè no ha canviat absolutament res. I dius, bueno, ara el fem i el discutirem. Perfecte, a mi m'encanta. I estic molt implicat en tot això. Personalment, la meva vida ha estat implicada en aquests temes. Una època, Xavier, et demana una mica de concisió, perquè portem una estona i amb més paraules. No, però és que és respondre. Jo la primera reunió que tenia amb aquell senyor, el porto a la discoteca de teatre, dic, tu creus que aquí podríem fer la sala de concerts? Te'n recordes? I em va dir, bueno, no va interessar. Era un tema que hi havia una discoteca, dic, podem combinar-ho o eliminem el contracte que hi ha i tenim un espai. Aquesta senyora ja li he explicat, vull dir, ara ho tindries més o menys resolt i de fet queda resolt, perquè em diuen que els cursos se'n van a la Casa Imat i uns altres a la Casa de Cultura i la sala d'exposicions va al monestir. Provisionalment, fins que no puguem tenir aquest espai que estava previst que fos així. Però és que totes les coses tenen, les decisions tenen conseqüències. Perquè no s'ha pagat el lloguer fins a aquell moment, o sigui, les preguntes són... No s'ha pagat el lloguer, no, bueno, és que aquí hi ha un altre problema d'informació, que és que aquest govern neix amb un dèficit que ha d'aixugar d'un 22 milions i mig d'euros. Clar. I la posada dels sous, bueno, doncs es pregunta als invells, però bueno, això no impactarà, sobre, no impacta això. Bueno, impacta menys, diguéssim. Jo no vaig a defensar això, jo només dic que la situació de les finances municipals són aquestes. Vull dir, punt, que algú es gasti més en una cosa pot impactar, però el que estic és que impacta en el moll de l'os del pressupost. I ara ens fan retirar tots els lloguers. Hi ha problemes més greus que aquest encara, eh? I el que ens poden venir, veurem com se soluciona. Però hi ha més coses aquí. No, però, no, esclar, per què hi ha aquest dèficit? S'hauria de respondre aquesta pregunta. Per què ha passat això? No ho sé. Ningú ha donat cap explicació. Sí? Almenys. Sí. Bueno, jo no ho tinc massa clar. És que si no ens desviem del tema. No, jo no em vull desviar, jo et faig preguntes. Aquí tenim un problema greu. Evidentment, el consorci, jo m'he barallat molt per aquest consorci, però moltes hores m'hi he passat. I el tema és, s'ho carrega una secretària general de l'Ajuntament que canvia, quan canvia de secretari, que jubila, entra una i ens ho canvia tot. I aquesta és la realitat, i ens ho canvia. Puc anar en contra d'això? Vaig intentar convèncer, no m'han sortit. I la intervenció també estava a favor de que això anés d'aquesta manera.
I ara ens hem d'adaptar a una situació que ja hauria d'estar resolta, perquè és un tema que jo sé des de, estem al 23 i ho sé des del 14. I per tant, per què no s'ha solucionat això? Ja no hem, per què no hem avançat això? Per què no hem obert aquest teatre? És una pregunta, jo pregunto, per què no s'ha obert aquest teatre? Falten espais, per què no s'ha obert? Faltaven unes obres que duren 8 mesos, no s'han fet. Tampoc ningú diu res, ningú pregunta, ningú dona explicacions, flipo. Això és participació. Que algú participi. Però no diguis que no es pregunta perquè ho sé. Jo no ho sé. Bueno, pues... Que no tenim mai resposta. Però, bueno... No preguntis per què no s'ha fet el teatre quan nosaltres des de la Unió ho estem preguntant des de fa més de 5 anys i no hem tingut resposta. Bueno. I han passat 3 governs. 3 governs. No, no, el... És un... Ja, obrir aquest teatre em sap greu, no però... implicaven aquests, però és un tema, és un tema d'espais. Perdona, és un tema d'espais. Podem fer un dia... No, si voleu parlar d'espais, parlem d'espais, en sèrio, però parlem-ne. Perquè és que si no, jo no sé de què estem parlant. Bueno, podem recollir una pregunta que hi havia per aquí? No sé, Carles, no sé si hi havia algú més. I després fem un... Ho dic perquè si és per al·lusions, quasi responem tots. Carles Angaril, jo soc treballador cultural i treballador aquí a la Unió Sant Cugatenca. Bueno, tinc moltes ganes de parlar, però no m'enrotllaré, pobres, perquè ja és tard. Hi ha una cosa que jo sempre m'he de recordar constantment i és que la cultura és un bé públic, no és un bé públic del qual l'hem de gaudir tots i és un dret que tenim tots i totes. I de vegades em dona la sensació que es confon moltes vegades, o sigui que l'Ajuntament o la institució confon moltes vegades la cultura no com un dret, sinó com un deure, sinó com un dret a gaudir. I recordo que no és així, és a dir, abans de fet el no, Quimán feia, se'ns impregnen a tots, jo crec, abans deies, no? No sé què és, els magatzem no sabem què és propietat de l'Ajuntament, no? És que no és propietat de l'Ajuntament, el que és propietat de l'Ajuntament és propietat de la ciutadania, o sigui, no ens oblidem d'això i al final tenim uns dirigents que s'estrenen uns pressupostos, però la cultura no és propietat de l'Ajuntament. I de fet, entenc perfectament l'enfadament que té en Xavier i el puc compartir, però crec que és part del problema. És a dir, hi ha una institucionalització de la cultura que no té límit, perquè la cultura no és com l'aigua, no la pots municipalitzar com si fos un bé tangible, perquè es basa en la riquesa de les expressions que compartim entre tothom i el sentiment de pertinença. Per aquest motiu, la societat civil sempre té més capacitat de generar iniciatives, de generar moviments i de generar pertinença i projectes culturals col·lectius. I penso que això és un dels primers problemes que s'ha de plantejar. Quan parlem de democratització ens referim a que no pot ser que després de 20 anys en un pla cultural obsolet i en una societat que ha canviat completament, el pla de cultura es comença a redactar de la mateixa manera que fa 20 anys, és a dir, contractant l'empresa, que és la cinquena vegada que es contracta una empresa de Diputació de Barcelona, perquè facin una diagnosi molt alarmant, per cert, perquè parla que tenim un 3% de pressupost dedicat, 3 i escacs, en inversió directa en associacions i teixit associatiu, això que vol dir que hi ha una institucionalització una altra vegada enorme, es confia molt poc en la societat civil organitzada, un 0,38%, no, perdoneu, menys, un 0,20% del pressupost municipal que es dedica a la creació cultural, o sigui, un 0, vaja, és 0, de fet ara amb el tancament del Centre Mestany ja suposo que ha desaparegut. I això per mi em posa l'alarma en dir tenim molts problemes que són interseccionals, molts problemes que són transversals, no? I el problema immobiliari i la pressió immobiliària sobre el tema dels equipaments està clar i no sé què, però al final penso que l'Ajuntament ha de fer un canvi de xip en dir val, tenim un problema, que un model obsolet de cultura s'ha de revisar i no podem fer sols, ho hem de fer de forma col·lectiva. Jo crec que això és una de les reivindicacions que des de l'entitat on treballo s'ha fet, ho interpreto així. Fins aquí, si no m'allarguem aquestes coses. Perdoneu, i afegir una coseta. Hi ha molta por a la participació, molta por, molta por. Jo sempre que em creu amb no, fem una assemblea ciutadana, no, perquè no funciona, no m'estranya, perquè tenim un Consell de Cultura que durant 4 anys ha sigut horrorós. O sigui, he anat a crear sessions i ha sigut un monòleg, perdoneu, estic una mica enfadat, però...
Però a mi em fa vergonya, perquè porto 12 anys, 5 treballant en el món cultural, però també molts militant, i encara miro en el món cultural, i clar, veus espais de participació que també estan obsolets, és a dir, la participació també és una cultura que s'ha de treballar. Però hi ha exemples, en Quim ha parlat d'alguns models de referència, models d'èxit, i crec que hem d'anar allà. És a dir, no podem excusar-nos en, no, és que la participació, clar, si deixes que 5 persones capitalitzin un debat, bueno, però hi ha molts mecanismes de participació i podem anar-la a buscar. De fet, la Bienal Manifesta 15 que s'acull aquí a Sant Cugat, podem prestar atenció potser a com s'han fet els processos de consens i participació, que han sigut molt elaborats i han aconseguit doncs, parlar de cultura, de drets culturals, del compromís cultural de la cultura, etc. etc. Passem el micro aquí, que hi havia diverses paraules. Sí? Vinga, Quiman. Val, molt breu. O sigui, jo crec que la discussió sobre si hi ha espais disponibles o no és superfàcil de resoldre, que és fem el mapa dels espais que hi ha i en quin ús estan i sortirem de dubtes. Jo estic convençut de que n'hi ha. Espero que n'hi hagin, perquè si no n'hi ha, vol dir que aquesta ciutat no es pot permetre l'auditori. Si vols que sortin els números, desmantella l'auditori i llavors ja sortiran. Hi haurà pasta per tot arreu. Però jo crec que no. Jo crec que és possible si es busquen altres règims de gestió. O sigui, el que ha passat aquí és que hi ha un model que està obsolet, que és el de l'externalització, que està totalment lligat de mans i que no dona més de sí. I ja està. Llavors s'han d'aprovar altres coses. Hi ha un model que està funcionant a molts altres llocs i s'ha d'aprovar. Abans per això hem de dilucidar què tenim entre mans. Llavors és molt fàcil això, i això és gratis, que és treure la informació. Torno a llançar la proposta. Fem un mapa, i si no el fa l'Ajuntament, el fem nosaltres. Fem un mapa dels espais que hi ha. Sí. Seguint, hola, sóc l'Ari. Seguint, com, o sigui, dintre de Sant Cú, jo vinc a parlar també d'un projecte que crec que va néixer justament per tot el que està sorgint ara, no? Que va ser Cal Temerari. Cal Temerari sorgeix una mica per aquesta necessitat que en cert moment van tenir moltes entitats, però també la societat en general, de xocar per un costat contra la burocràcia, de tenir espais i no saber com accedir-hi, perquè si no tenies un NIF no podies accedir a fer el teu projecte, no? I la dificultat que hi havia també a Sant Cugat a l'hora de també teixir aquesta part més comunitària. No? Sí que és cert que va néixer dintre de, enfocant molt cap a justament aquesta autogestió i allunyar-se també d'aquest encursatament, no? Que podia tenir la institució molt de la mà del cooperativisme en aquest sentit. No? Crec que projectes així, i no parlo només de Cal Temerari, el qual ara mateix segueix endavant com un cas, bueno, no li diem casal, però bueno, segueix endavant només amb persones que decideixen invertir el seu temps, o sigui, no és una estructura en cap cas de treballadors, sinó de gent que aporta i participa, i és un gran exemple de com podem fer que aquesta gestió comunitària sigui possible, no? I tirar endavant. Tant hagués sigut que s'hagués fet, hi ha una dificultat Cal Temerari, que és que ha de fer front al lloguer, no? Igualment cada mes, però potser si l'espai hagués sigut un equipament municipal i s'hagués teixit aquesta aliança, hagués pogut sortir. Abans parlaven de la festa de tardor. Bé, la col·laboració no deixa de ser aquesta, no? Festa de tardor és a través de l'Ajuntament, no? Que es posa un pressupost, acaba sent gestionada aquesta iniciativa per la ciutadania, no? Crec que sí que hi ha models que han sortit, que tiren endavant, no? I que si un cas el que cal són prioritzar aquest tipus de gestions o tirar endavant, no? O voler picar pedra en aquest sentit. Potser parlaríem, i també estic d'acord si parlem d'equipaments, crec que hi ha equipaments, crec que si un cas s'hauria de revisar una mica a què estan dedicats, quines són les prioritats d'aquests i cap a on han d'anar. Per això sí que coincideixo que el mapa seria interessant, però existeixen altres tipus de gestions i són possibles i estan sent possibles també en el nostre municipi. I
potser seria interessant seguir tirant per aquí, no? I crear aquestes aliances a la llarga. Tenim alguna paraula més? Alguna resposta? Jo em sembla que també agafo la paraula. Molt bé. Perquè parlàveu, sobretot, o sigui, al final ens coneixem de fa molts anys. Jo personalment i com a professional de la cultura que em considero ara, després de molts anys, m'ha costat molt que autorreconeixem com el que sóc. Sí, però ha costat molt que jo dir-m'ho a mi mateix i que les persones que confiessin en mi. No? Justament de tots aquests espais conflictius de Sant Cugat, doncs ara me n'adono que he passat per tots. O sigui, jo vaig estar 7 anys a l'Ateneu, 5 anys com a director del Casal de Joves Torreblanca quan era Casal de Joves, d'allà se'm va fer fora i es va transformar en el que és ara, que és un centre cívic més. Després vaig passar a l'Esbar quan iniciava el nou local o el garatge en el que estan actualment amb goteres i pagant 2.500 euros al mes, i vaig estar 7 anys allà i ara he arribat a la Unió i em trobo amb el mateix de sempre. No? Al final forma part del meu bagatge i ho tinc molt present, però des d'un altre lloc. I jo ara penso, i que és molt important, que al final és una cosa que plana sobre tot el que s'està parlant, crec, que és un discurs molt simple, ja sé que és molt trillat, però ens ho hem de repetir. L'obligació tant de les persones que governen com dels tècnics públics de cedir privilegis, amb els ulls tancats si cal. Perquè s'ha de fer, és que és l'única manera. I cedir privilegis i cedir poder vol dir escoltar el poble, no imposar una sola manera de pensar, és igual que no siguin de la teva corda política, tens l'obligació de fer-ho. I aquell poder que tu tens, ja sigui a nivell tècnic, funcionari, a nivell de càrrec de confiança, a nivell de regidoria, alcaldia, més igual, comporta, des del meu punt de vista, una responsabilitat enorme, no escollible, no escollible, o sigui, ha de ser així, i sobretot en termes de cultura i de comunitat. Per tant, tens l'obligació, ho sento, els has d'escoltar i els has de donar els privilegis. Si no funciona, rectifiques, si no funciona, tornes a provar, si no funciona, poses els remeis, però és l'única manera de que tot això sigui projectes com el de la causa. Se'ls ha d'escoltar, és que punto. No pots dir això no m'interessa i això altre sí. Hi ha una responsabilitat social de les persones que tenen aquest poder, que el poder passa perquè tenen la decisió del pressupost. I jo penso que portem molts anys a Sant Cugat, a banda del clientelisme, pel que jo he viscut, de hòstia la sort, hòstia s'ha fet un bon pacte, l'Ateneu ha aconseguit un bon pacte, el CAU ha aconseguit un bon pacte. Vale, amb xerrades, personals, tal. O sigui, tot fet des d'un lloc molt personalista. Però crec que el de cedir els espais hauria de ser una obligació. Sí, hi ha més paraules, si voleu, com a taula afegir alguna cosa. S'han dit moltes reflexions i potser voleu complementar alguna cosa. Si no, portem... Volíem acabar sobre les 9 i falten 5 minutets, o sigui que si no podem deixar aquí. Sí, una paraula. Dues, vinga. Jo em dic Arnau, soc de la causa, i res, una intervenció molt ràpida, perquè tal com va anar tot el de la causa, que suposo que us veu enterar una mica com va anar la cosa, amb un relat que va ser molt hegemònic en un moment en concret, en contraposició al nostre, que potser va quedar una mica més invisibilitzat després. Nosaltres, doncs, un altre, com que he vingut tard, que venia just de treballar, no sé si ho has dit, però continuem pensant que l'ocupació, doncs, és una via legítima i fins i tot pràctica, és una via de protesta, també és una via de proposta on començar projectes que es puguin gestionar de manera comunitària, i així ho seguirem fent. També, això és una part de mi, hi ha una altra part de mi que intenta pensar que és possible aquest model que avui es comenta, que també fa molt temps que li dono voltes aquí, perquè al final no volem estar tota la vida jugant al joc de polis i cacos, volem projectes que realment es puguin realitzar, i si això és una alternativa, doncs la causa també ho escoltarem i també ens farà il·lusió poder-hi participar.
ja que estem a la Unió, volia dir que jo espero, això ho va demanar el president fa uns anys o uns mesos, no sé, recordo, recordeu l'esperit del Consorci, encara que ens el carreguem, recordeu l'esperit del Consorci. I penso que ell té raó en el sentit de que encara ara hem de buscar una altra fórmula de jurídica de funcionar dintre d'aquesta casa, que aquest esperit s'ha de mantenir. I això vol dir que els usos, les destinacions d'aquests dos espais que són de la ciutat, que seran el teatre, que espero que aquest estiu l'acabem, després bueno, quedarà el rodatge, té temps això encara, eh? I la sala Clavé, que són els espais de retorn de la inversió a la ciutat, la resta que quedarà per l'entitat, que la programació d'aquests espais sigui derivada de tot aquell conglomerat d'entitats que formen les arts escèniques de la ciutat. No es podria entendre d'una altra manera, que ja d'així, jo crec que això és ja sé que des d'un punt de vista jurídic, des d'un punt de vista d'organització, que et canviïn el model que havies treballat perquè ha arribat una secretària que ho ha canviat i no podem fer-hi res, però almenys en aquest apartat jo crec que seria, jo crec que ha de ser així i espero que sigui així, la veritat. No veig cap model diferent de que hi hagi un acord, diguéssim, i una fórmula, trobar les fórmules perquè aquestes entitats siguin capaces d'incidir en les programacions del Teatre de la Unió i d'aquesta sala Clavé, diguéssim, que es van salvar tres parets, tres i mitja, diguéssim, i les encavallades, que no va quedar res més. I jo estic, vaja, esperançat de que això sigui així i que formi part, diguéssim, dels elements fundacionals d'aquell consorci, on amb un redactat del senyor Rigau, secretari de l'època, sona una miqueta diferent, però venia a dir això, i per tant que aquest redactat en aquesta nova organització pugui funcionar amb la participació, diguéssim, de tot el món d'activitats, bueno, de les entitats que estan en les arts escèniques, que són les que poden tocar aquí, o alguna més. No? El tema de l'art té altres destinacions i espero que es puguin solventar, però de fet es poden solventar momentàniament fins que estigui arreglat o s'acabi el procés de disseny de centres culturals a la ciutat. Molt bé, realment aquest centre, si s'hagués hagut de tancar, pues, el que ha sigut trobar una alternativa en comptes de tancar-lo. No, vull dir el Maresme, per exemple, no? Que un govern responsable doncs, hagués tancat el centre tenint... És que si ara fem un... Sí. És que si obrim ara el debat... Ens podem quedar una estoneta per aquí, eh? Vull dir que ens podem quedar per aquí... Ara ens podem quedar una estona parlant. Sí, exacte. Ho parlem més en petit comitè, tanquem ara l'acte, així no deixem la gravació, que si no això serà, quedarà com estrany, no? En tot cas, també esperem que la resposta de la Unió, de fet així ho demanaven, no? Siga més o menys en la línia del que deies. Per tant, jo crec que ells estan contents en compartir com a mínim la... La por la tenim. Bueno. La por és que això fora un sant. I això va ser una realitat durant molt de temps. I algú es va arreglar les banyes que no poden... Tanquem. Precisament ara que parlàvem de la Unió, de moment ha publicat dos comunicats, el dimarts vinent també fa una roda de premsa on podrem aprofundir més, espero que com a la banda periodista també podrem aprofundir més en algunes de les coses que s'han dit. També espero tindre, a ser possible abans, la resposta del govern municipal als dos comunicats que s'han fet fins al moment, i els altres temes també són temes que segueixen estant sobre la taula, per molt que el Maristany tanca aquest divendres, la reivindicació segueix estant sobre la taula, la causa, per molt que desocupara aquell espai
i ha dit que la reivindicació com a col·lectiu de joves segueix estant present i Dissidència Sònica en aquesta aposta clara per la gestió comunitària. També aquell comunicat potser va ser el moment de visibilitzar-ho més a través de mitjans, però és una reivindicació que porteu molts anys fent i que segur que ens acompanya en tot el debat cultural que tenim pendent. I una sala de concerts. I una sala de concerts. Bueno, en qualsevol cas, amb aquestes mirades segur que tenim molts altres moments de seguir-ne parlant. Festa de tardor. Festa de tardor en part també tractarà alguns d'aquests temes, per tant també serà un bon moment per aprofundir-ne, i gràcies a tothom per vindre. Recordem que això ho hem enregistrat, per tant farem uns talls en xarxes i també es podrà tornar a veure complet si algú té l'interès. Així que gràcies a tothom i especialment als quatre convidats d'avui.